definitives no hi haurien tallat per compulsiva, no? A l'hora d'adquirir un animal, doncs ja t'has d'anar amb un criador o t'has d'anar amb una protectora i ja la consciència canvia. Però jo crec que s'ha de dir que ja està... Bueno, hi ha països o ciutats que han prohibit la venda d'animals, no? A Los Ángeles, a Los Ángeles o a San Francisco. És que és immoral. Nosaltres el que pensem, això és que mai s'ha de traslladar la responsabilitat als nens. El que s'ha de traslladar als nens és la responsabilitat compartida de dir, això és un membre més de la nostra família, ens canviarà els hàbits a l'hora de viatjar, a l'hora de sortir, ens canviarà que s'ha de treure un mínim de 3 cops al dia i comporta uns gastos i que també traslladarà doncs, que coses que potser tindríem abans no les podrem tenir, a part del dolor que suposa quan es moren. Evidentment, això s'ha de traslladar proporcionalment als nens, però un pare que trasllada al 100% la responsabilitat de la defensa d'un animal, sota la meva circumstància, ja és un irresponsable.